Avui és un dia precisament per a que convida això, que convida a l'optimisme i a pensar que tots de la mà, empresaris i administracions, l'administració com a facilitadora de ferramentes per a l'empresariat, que en definitiva és el que acaba creant riquesa i creant empleo, doncs podem fer que aquesta comarca torni a agarrar la força que mai hagués hagut que perdre. I sense duda, l'espíritu que demostreu tots, els que avui esteu així i els que potser avui no s'han pogut deixar la faena perquè si detenien, consideraven que era prioritari i no han pogut vindre, però tots els que feu possible tots els dies alçant la persiana del vostre negoci, que això seguís que tirant per avant, sou el millor exemple de lo que pot ser capaç de fer esta comarca i esta província.